La publicitat del professor Niño Becerra ens explicava que el volum que mou l'economia submergida, el volum de diner negre, estaria situat entre uns 65.000 i 90.000 milions d'euros. A veure. Una cosa és l'economia submergida, que això és un percentatge del PIB, sí? I una altra cosa és el frau fiscal. És a dir, aquests diners de l'economia submergida, aquesta economia submergida, què impostos no paguen? Quins impostos no paguen? Bueno, imaginem que aquesta economia pagués aquests impostos. Bueno, doncs, si aquesta economia pagués aquests impostos, sí? la xifra d'ingressos seria entre els 65 i els 90.000 milions d'euros. Què es podria fer amb tots aquests diners? Doncs, per exemple, ara Espanya... Què es podria resoldre ja d'una vegada per totes? Si tothom fos conscient de la importància de pagar els seus impostos. Bueno, per exemple, amb la xifra més baixa, sí? Amb els 65.000 milions, es podrien pagar 2 anys continuats els interessos del deute públic. Sense haver-nos d'estressar... Sense fer absolutament res. Res. Segona cosa que es podria fer, passaríem a tenir un superàvit del 5% del PIB. O sigui, ara que tenim dèficit, tindríem superàvit. Podrien anar al màxim. Els 90.000, aquests que comentàvem. Els 90.000 milions. Això ens permetria no demanar ni un euro de deute públic. Si congelaríem... Si no ens endeutaríem i, per tant, tantes vegades, i avui que parlarem també de pressupostos, d'aquestes negociacions pressupostàries, que hem de quadrar totes aquestes exigències europees, tots aquests dèficits que ens marca també Europa, tot això desapareixeria perquè tindríem un deute... Més. Més. Amb aquests 90.000 milions es podrien pagar les pensions de mig any. Uh-huh. Perquè això, en un moment que com estem... que ja s'està parlant, el govern de Pedro Sánchez parla d'allargar un any real, l'edat real de jubilació, doncs també quedaria més, no resolt, però quedaria com a mínim més solventat. A veure, anem a les dades, el Manu té dades en relació amb tota aquesta economia submergida que caldria explicar als espectadors i de seguida les comentem amb el professor Santiago Niño Becerra. Manu. Parlàveu de xifres fa un minutet escàs i el que farem serà fer una repassada al volum que representa l'economia submergida en el nostre entorn. Abans de començar, direm una cosa, i és que és molt difícil de calcular aquesta economia submergida i que, depèn de la font a què anem, les xifres ballaran. I, a més, sempre estem parlant d'estimacions. El cas de l'estat espanyol. Anem aquí i veurem que es calcula que entre el 17 i el 24% del PIB de l'estat espanyol seria l'economia submergida. Això, si ho traduïm en euros, suposaria entre 187.000 milions d'euros en el cas si fóssim optimistes i, si fóssim més negatius, a 264.000 milions d'euros amagats al fisc. Entre això i el que passa a Catalunya, les xifres varien un pèl. Són un pèl més positives, tot i que no s'allunyen gaire. Estaríem entre el 15 i el 20,5% del PIB català. Suposaria entre 34.000 i 47.000 milions d'euros, que no és poca cosa. Si anem a Europa, veurem que la mitjana europea està al 18,2%, però que la forquilla és bastant àmplia. Es mouria entre els països menys tramposos, amb una economia menys tramposa, com Àustria i Luxemburg, que estarien rondant el 8% del PIB en economia submergida, i aniríem a l'altra banda de la forquilla, que estaria Romania i Bulgària, que ronden entre el 25% i el 30% del seu PIB. A veure, el professor anava aixecant la mà en relació amb moltes de les dades que comentava el Manu. Hi havia ara una dada que parlava d'alguns països que eren menys tramposos. Això, per què passa que alguns països són menys tramposos? Bueno, perquè és un tema educacional. Què està passant? Moltes coses. En primer lloc, és més cultural. No cultural. Més cultural. Sí. És a dir, els països més... Això és curiós, però els països... menys transposos són els països calvinistes i luterans. Uh-huh. És a dir, els països protestants. Sí, sí. És un tema cultural, és un tema... En segon lloc, per un tema d'inspecció fiscal. Evidentment, als Estats Units, per exemple, un inspector fiscal és Déu. És a dir, recordem que Al Capone no el van poder agafar per res i el van agafar per frau fiscal. Sí. És a dir, a la conclusió que s'arriba, sí, és que, malauradament, arribar al 0% de frau fiscal sembla ser que és impossible. Una quimera. Una quimera, un límit. Mm-hmm. Sí, sí. De tota manera, si es pogués baixar, jo penso, fins al 5%,
Canviarien moltes coses. Moltíssim. Millorarien moltes coses. De tota manera, per tots nosaltres, què és el diner negre i què és l'economia submergida? Com ho hauríem de definir? A veure, l'economia submergida va del lo típic, no? Que vostè crida a un mà d'obra perquè faci alguna cosa a casa seva i li diu con IVA o sin IVA. Mm-hmm. Bueno, això és economia submergida. Evidentment, aquest senyor no li farà factura, vostè no pagarà l'IVA, evidentment. Aquest senyor, després, aquests diners no els aclararà. Per aquesta banda, aquest senyor farà un frau fiscal. Una pregunta. En aquests casos, tots dos surten beneficiats? Per la via de la imposició directa, sí. Tots dos surten... Bueno, no, cuidado. Ell per la banda de la imposició directa i vostè per la banda de la imposició indirecta. El que passa és que la història continua. D'acord. Aquest senyor que vostè li ha pagat, sí, i no li ha cobrat l'IVA, sí, és a dir, li ha pagat en diner, que per ell és negre, sí, que per vostè pot ser blanc, eh? És curiós, això, eh? Aquest senyor se n'anirà a comprar un jersei, per exemple, uh-huh, i allà pagarà IVA. És a dir, que sembla ser, tal com s'explica... Ja, ell pot circular per la via no IVA en alguns moments, però després torna a l'autopista i ha de pagar un peatge per aquell IVA. El que passa és que, torno a dir, aquest senyor no cotitzarà com a IRPF, no pagarà impostos com a IRPF, amb la qual cosa aquí hi haurà un frau fiscal. I el diner negre és el diner que es mou en aquest tipus d'operacions? Sí, el que passa és que el diner negre té una connotació més il·legal. És a dir, a veure, és veritat, és cert, que aquest diner que vostè li ha pagat amb ell, que per, uh-huh, vostè és blanc, ell l'ha enfosquit. El que passa és que ningú dirà que aquests diners, aquests 50 euros que aquest senyor li ha cobrat per arreglar-li la xeta, això és diner negre. Diner negre és més operacions molt més elevades. Ja. Més il·legals, lliscant el tema de drogues o negocis d'empreses foscos, etc etc. Imaginem que, no és molt imaginar, que el truca Pedro Sánchez, per exemple, i li diu, professor, jo vull acabar amb l'economia submergida. Què he de fer? Es pot acabar, realment? Sí. Es podria acabar. Com? Quines mesures? Quin govern valent podria... Amb una tarda. Quina és la fórmula? El que passa és que fer això té conseqüències, eh? Segur. Si eliminéssim absoluta i totalment el diner fiduciari, s'acabaria amb l'economia submergida. És a dir, el diner de butxaca, el diner metàl·lic. És a dir, tot amb targeta? Targeta, mòbil, transferència bancària... Però això està tocant, no? No falta molt poc per això, no? És curiós, eh? Potser hi ha una percepció de que cada vegada funcionem menys amb diners. És a dir, ja no en portem, pràcticament, el moneder. Doncs ara vostè es sorprendrà. A Espanya, concretament, el 64% de l'import que es paga en efectiu. Sap per què ens sorprenem? O com a mínim jo, perquè tot funcionem en blanc. Clar, però és que vostè està pensant en una... En blanc. No, no només en blanc. Vostè està pensant en un nivell de renta, en un lloc geogràfic molt més avançat que altres llocs, però hi ha sectors, hi ha llocs, hi ha localitats que tot és efectiu. Molt bé. Aleshores, deia, si funcionéssim amb el mòbil o amb la targeta de crèdit, s'acabaria amb aquesta economia submergida. Per què no es fa? Si a més és tan beneficiós per un país. Molt bona pregunta. Molt bona pregunta. Jo he arribat a la conclusió que no és bon. M'explico. Jo estic a la ventana, vostè ho sap. Sí, sí, sí. Abans estava a Gemanierga, sí, a la ventana. Sí, sí. Un dia... Bueno, i ara és el Carles Pantino. Sí, exacte. Amb la Gemma, quan estava la Gemma, la gent trucava, i sí, trucava. Sí. Bueno, i recordo perfectament que un senyor... va trucar un senyor que tenia un bar a Sevilla. Sí. I aquest senyor va dir... Diu, yo tengo 5 trabajadores y los 5 en negro. I Gemma Nierga, evidentment, li va dir, ¿pero por qué hace usted esto? I aquest senyor va contestar, perquè si los tuviese en blanco tendría que cerrar. És a dir... Però això és real? A veure, a mi em consta que hi ha empreses que el seu marge és el frau fiscal. El seu marge és el frau fiscal. És a dir, que si aquestes empreses tinguessin d'estar en blanco puro nivio... Sí, és a dir... Tindria de tancar. Extrapolant el cas d'aquest senyor, si tanqués aquest senyor i tanquessin totes aquelles empreses que funcionen amb aquest marge, vol dir que
potser milloraria molt l'economia, però pujaria l'atur, per tot això que estem comentant, perquè llavors hauríem de fer front a un atur... Milloraria l'economia? No ho sé. És a dir, perquè torno a dir, torno al cas del mà d'obra que li fa vostè a la feina. A mi no, però... Però sí. A qui sigui. És a dir, vostè li paga sense IVA, o qui sigui li paga sense IVA. Llavors aquest senyor, els diners aquests els fica dins de l'economia. És a dir, blanquejar totalment l'economia, totalment, això significaria que una part del PIB desapareixeria, perquè aquestes empreses no són viables. Manu, explica'ns el cas de l'operari que treballa i que li paga sense l'IVA, per exemple. Doncs parleu d'això, no? De com fer que el diner negre es converteixi en diner totalment legal. Farem un manual del bon defraudador i no per donar idees, mai per donar idees, sinó bàsicament perquè hem fet una llista de les maneres més friquis, però no per això menys populars, de convertir diner negre en diner totalment legal. Comencem per una que segur que us sona. A veure si surt en la imatge. Això, maletes. Això és una maleta plena de diners. Aquesta maleta vol dir que a Espanya, si has de moure més de 10.000 euros, ho has de fer declarant-ho. Si ho fas sense declarar, tens un problema amb Hisenda. I a més, dins de l'Estat, si vols moure també més de 100.000 euros, ho has de fer en fraccions petites, en quantitats de plecs menys de 10.000 euros. Però pots fer una cosa, i és passar de tot i omplir maletes com aquestes, o un cotxe, o un maleter, i creuar camí d'Andorra, Suïssa o Gibraltar. Això sí, vés en compte, perquè si Hisenda t'enxampa, tindràs conseqüències. Un altre de mític i bastant popular. Escoltem-ho. 71.198 milions d'euros. El defraudador compra un bitllet guanyador per una quantitat superior al premi que li ha tocat, algú que de veritat li ha tocat. Cobra el bitllet i així pot justificar del no-re una gran quantitat de diners al seu compte davant d'Hisenda. Aquest mètode era ideal fins que Hisenda va començar a obligar a pagar impostos pels premis superiors a 2.500 euros, o sigui que ara mateix ha passat a millor vida. I un altre mètode, el casino, és un altre dels mètodes que fan servir qui vol blanquejar diners. És molt senzill. El defraudador va a un casino i compra fitxes de molt valor i per jugar, però no les juga totes. Les compra amb diner negre i quan arriba el moment de canviar-les, no les canvia per efectiu, sinó que les canvia per un xec bancari. Si Hisenda pregunta, tot ha sigut gràcies a l'atzar i la prova és aquell xec que va demanar al casino. Acabarem aquesta secció dient allò de nens, nenes, no feu això a casa perquè pot resultar molt, molt perillós. I a més, sigui dit de passada, fa lleig. Sí, fa lleig, fa molt lleig i, a més, té moltes conseqüències. I hi havia un altre mètode. A veure, quin més el podem afegir? Sí, hi havia un altre mètode casolà. Que el que passa és que era impossible, perquè tot està informatitzat. Quan abans la informatització estava naixent, un altre mètode era comprar DNIs de morts. Comprar? DNIs de morts. DNIs de morts? Llavors, i aleshores, fer una declaració d'IRPF amb el DNI del mort. Per favor, ara sí que hi hem entrat en la novel·la negra, directament. El que passa és que ara és impossible fer això. De tota manera, en relació amb el que comentàvem abans, i després de veure tots aquests manuals del bon defraudador, ens està dient que, per tant, en l'economia d'un país hi ha d'haver un equilibri entre el que és l'economia... Jo no estic dient això. És a dir, perquè això sembla com si estiguessin justificant l'economia. No, per això, exactament. No, per això, com que no ho justifiquem. No. Però que hi hauria unes conseqüències que podrien afectar, per exemple, això, a les empreses, als llocs de treball, podria passar. El que passa és que hem arribat a generar una economia que és fictícia. És a dir, si acceptem un volum de... Si hem arribat a un volum de l'economia partint de la base de no complir unes lleis que s'han aprovat per mantenir aquest volum, evidentment, algú està fallant. És a dir, ara ja anem directe als pressupostos, per exemple. Els pressupostos que estem comentant aquests dies. Sí. Els pressupostos generals de l'Estat que està presentant Pedro Sánchez i que, de moment, ningú li està donant suport, tret de Podem, que, de moment, que Podem també, en les últimes hores, ha dit alerta, que jo també vull dir-hi la meva. Són reals? No, jo penso que no. D'entrada, són pressupostos que estan pensant
s'està pensant en unes eleccions que tindran lloc l'any vinent. L'any vinent recordem que a tot Espanya hi ha dues eleccions i en lloc que hi ha tres. Però, per altra banda, són pressupostos de crisi. Quan parla de l'any vinent, ja parla del 2019, bueno, perdó, del superdiumenge del 26 de maig. Perdó. No, és, ho hem entès, però sí, deixi'm que... Sí, exacte. Perquè ara Pedro Sánchez ha dit que es votarà la legislatura fins al 2020, que aquest sí que serà l'any vinent, però sí, acabem d'entrar, sí, el 2019. Sí, el 2019. Sí, digui. És a dir, la història és molt senzilla. El govern anterior, el govern del Partit Popular, va fer uns pressupostos amb un dèficit de l'1,3% i el va pactar amb Brussel·les. Sí. Llavors, aquest govern, el govern del Pedro Sánchez, va demanar, o tenia intenció de demanar, arribar a l'1,8% de dèficit. Llavors, el PP li va dir no, perquè al Senat no te'ls deixaré passar perquè jo tinc majoria. Llavors, què és el que pensava fer el Partit Popular? El Partit Popular el que pensava és deixar els ingressos com estava i reduir despesa. Uh-huh. Aquest senyor ha dit, vale, m'obligues, aquest senyor vull dir el senyor Pedro Sánchez, sí. M'obligues a continuar l'1,3% de dèficit, perfecte, cap problema. Pujaré els impostos... Ingressos. I així tindré més ingressos. I tindré més ingressos. Ara, el que passa, ara ve la segona part. Jo penso que aquesta pujada d'ingressos al voltant de 8,5, de 9,8% és absolutament una ciència-ficció. Jo penso que no s'arribarà. No s'arribarà per què? Perquè diferents forces no hi donaran suport? No, perquè no, es presentaran... que va. No, perquè estem entrant... Perquè ni Europa ho acceptarà? Europa sí, Europa... Europa ha dit que no es creu aquesta pujada d'ingressos, però... mirarà. El que passa és que Brussel·les el que no pot dir és no m'ho crec per tal cosa. O sigui, jo què penso que passarà? Aquests pressupostos passaran, s'aplicaran, els ingressos no pujaran perquè ja hem entrat en la tercera fase de la crisi, i després de les eleccions vindran les retallades de despesa. De fet, hi ha una història negra que corre por ahí que ja diu que la senyora Calviño ja té fet un plan per retallar 8.500 milions d'euros. De això seria després de les eleccions espanyoles, que sí. De moment estan ja... Espanyoles, agendades pel 2020. Sí. Perquè Pedro Sánchez diu no, que vol... No, qui va. No, després de les del 26 de maig, sí, ja? Sí, jo penso que sí. Municipals europees i autonòmiques en algunes comunitats. Sí. A no ser que la crisi a tot arreu sigui... aquesta tercera fase sigui tan salvatge, que llavors s'ajorni durant un any o dos el compliment general de dèficit. Veu algun brot verd dins d'aquesta crisi en majúscules? Estem entrant en aquesta dinàmica, després vindrà la implantació del model i després vindrà la imposició del model. És a dir, aquesta fase fins al 2024... I, per cert, Catalunya continua sense ser independent, tampoc econòmicament. Bueno, aquí està. És a dir, és el que parlàvem l'altra vegada. Sí. Jo el que pensava és que a les regions que sí que poden els donarien marge... Les confinarien, serien com... les blindarien. Però sembla ser que no, de moment no, per lo violent d'aquesta tercera fase de crisi. La virulència d'aquesta tercera fase de crisi aquesta setmana passada ens hem enterat de que Vodafone tal, que Ford a nivell europeu tal... Reduccions de plantilla... La Caixa tal... molt severes a tot arreu. Això va més. Això comença i, per tant, ho continuarem comentant. Molt bé. Santiago Niño Becerra, encantada un dia més que ens hagi acompanyat i bon any, perquè igualment. És la primera trobada des que hem començat el 2019. Ara passen...